Aquest divendres s'ha dut a terme la presentació de la 18a edició de la Mitja Marató de Terrassa, que tindrà lloc el 22 de gener. Entre les novetats d'aquest any destaca la realització de revisions mèdiques esportives per a qualsevol inscrit a la cursa, sempre i quan no estigui federat. Aquesta és una proposta pionera i, a més, els esportistes que la demanin gaudiran d'una rebaixa del 50% en el preu de la revisió. A la pàgina web nostra doncs hi ha un full d'inscripció, es demana la revisió mèdica i es faran doncs, a les seus d'aquí a Terrassa, a la Mutua Terrassa o de Sant Cugat. D'altra banda, també destaquen les millores tècniques com la forma de sortida de la mitja marató. Tot i això, els valors principals de l'esdeveniment es mantenen i la solidaritat continua sent un dels pilars fonamentals. Aquest proper any s'ha establert un projecte per treballar amb els nens més desafavorits de la ciutat realitzant tallers amb l'himne de la mitja marató. Com a final d'acció farem un cor, una coral, on per al dia de la presentació de la mitja marató doncs cantaran l'himne de la mitja marató acompanyat d'algú important. Però no puc dir res més. D'altra banda, s'ha presentat al cartell de la nova edició d'aquesta prova una fotografia de Jordi Canyameres. L'any passat, la mitja marató va acollir 3.500 corredors i més de 500 persones entre voluntaris, organitzadors i patrocinadors. Aquest pròxim gener s'espera mantenir aquestes xifres. Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, vol fugir dels grans números de les partides i centrar-se en conèixer en què es gasten els diners, com i quin resultat està tenint l'aplicació de les polítiques municipals. Aquesta és la condició que el grup municipal posa al govern per al debat d'ordenances i pressupostos de 2017. Una vegada més, Esquerra lamenta que no es faci una discussió conjunta que permeti decidir alhora quins ingressos tindrà l'Ajuntament i a què els destinarà. Per això acusa el govern d'emparar-se constantment en decisions tècniques i d'una absència absoluta de debat polític. Perquè si no ens acabem perdent en aquests grans números, en aquesta estructura econòmica i comptable del pressupost, que ens fa còmplices de la mediocritat de la gestió del dia a dia. I nosaltres no tenim cap interès en aturar l'evolució de la ciutat, no tenim cap interès en posar pals a les rodes del dia a dia del govern, però el que necessita són polítiques públiques actives que funcionin i que transformin i que tirin endavant la ciutat. En aquest sentit, el portaveu republicà s'ha referit a la taxa de residus i a les recomanacions fetes des del Consell Comarcal del Vallès Occidental per aproximar la recaptació al cost real del servei i establir estratègies conjuntes que permetin millorar la recollida. Des d'Esquerra es mostren disposats a parlar de l'augment d'aquesta taxa per sobre de l'1%, però reclamen al govern que assumeixi la seva responsabilitat, que prengui una decisió política i n'assumeixi el cost, en lloc de destinar els diners d'una altra partida pressupostària per pagar l'increment. Consideren indispensable fer pedagogia entre la ciutadania del que suposa la gestió dels residus. Per cert, que Albert també ha criticat l'absència del soci de govern, Miquel Samper, en les reunions sobre ordenances i pressupostos i la seva manca de posicionament respecte als temes de ciutat. Amb el lema Reciclatge, Energia i Vida, el Congrés Internacional RECOBAT realitza una campanya de gestió de residus que s'aprofiten per la producció energètica. Amb aquest projecte, RECOBAT arrenca amb un model de desenvolupament sostenible que transforma energia per al consum de 70.000 persones. Els consorcis del Maresme, el Vallès Oriental i el Vallès Occidental són els principals gestors del projecte que treballen en la creació i manteniment d'infraestructures per la manipulació dels residus i el seu tractament. La col·laboració entre els municipis i dels ciutadans és un dels punts forts que vol potenciar la campanya. Més de 300 congressistes a l'edició anterior, més de 60 entitats o a prop de 60 entitats col·laboradores en l'edició prèvia. Anem ja per la quarta, una marca de reconeguda i de prestigi i consolidada que ens ajuda, com us deia, a complir amb aquesta missió del que fem no es quedi dins de les parets del nostre consorci o de cadascun dels nostres llocs de treball, sinó més enllà i que tingui repercussió social. En aquests moments, amb el Vallès Oriental i el Maresme, estem compartint feina, estem optimitzant recursos,
en el Maresme es fa doncs, tota l'eliminació que seria la resta i en canvi doncs, en el Vallès Oriental el que ens ve és l'orgànica. La gent hauria de saber també que l'orgànica que es recull entre el Maresme i el Vallès Oriental, quasi és el 50%, que amb aquesta orgànica podríem donar l'electricitat o es dona l'electricitat perquè és el que genera en una ciutat de 20.000 habitants. L'organització de Recubat 2016 prepara la celebració d'un congrés que tindrà lloc a Mataró el 26 d'octubre, on es buscarà la participació d'altres comunitats autònomes del país. Feia referència als objectius que ens hem fixat com la Unió Europea, o que ens ha fixat la Unió Europea... Unes 300 persones han vist Astral aquest dijous a la tarda al Cinema Catalunya. El documental dirigit pel periodista Jordi Évole difon la tasca humanitària de salvament de l'organització proactiva Open Arms al Mediterrani. La projecció és solidària, fruit d'un acord de Junta de Portaveus a iniciativa de TEC i amb el suport del PSC. L'Ajuntament va decidir sumar-se a la crida del programa de la Sexta Salvados, exhibidors i sales de cine, per estrenar aquest film abans de la seva emissió per la televisió i recaptar així fons per a l'ONG. El preu de l'entrada, 5 euros, s'ha destinat íntegrament a Proactiva Open Arms. Avui posem un equipament cultural públic, el nostre Cinema Catalunya, al servei d'una causa humanitària de vital importància. Una tasca i una missió extraordinària de l'ONG Proactiva Open Arms a bord del Baler Astral. Una tasca, creiem fermament, del tot necessària que salva vides al Mediterrani. Aquesta crisi, la crisi dels refugiats, ens mostra clarament que hem de seguir treballant per donar veu als que pateixen i també per donar eines als ciutadans que volen col·laborar. I és per aquest motiu, perquè Terrassa, com ha dit el regidor, és una ciutat solidària, hi ha moltes persones que volen ajudar, que volen col·laborar, i des de la Regidoria de Solidaritat i Cooperació Internacional vam fer la taula de refugiats que està formada per entitats i ciutadans que volen ajudar en aquesta tasca. Nosaltres vam tornar del Mediterrani central convençuts de que el programa que havíem fet ens agradava, que el volíem ensenyar, però també convençuts de que no només volíem ensenyar-lo, que teníem ganes de fer alguna cosa més. Per tant, bueno, ens hem embarcat en aquesta bogeria, que és la projecció en cinemes, i que ho hem fet perquè creiem que Proactiva estan fent una feina molt important i que els hem d'ajudar, i que els hem d'ajudar entre tots. Proactiva Open Arms va rebre la donació d'un veler de luxe, l'Astral, que s'ha convertit en un vaixell de vigilància i salvament al Mediterrani. L'equip de Jordi Évole ha participat en la primera missió de la nau a prop de la costa de Líbia. El documental s'ha projectat a 130 cinemes de tot l'estat i també a Andorra. Hi havia com 5 o 6 persones. He hecho un vistazo rápido. La tardor és temps de panellets i castanyes. Per això, els alumnes de segon de l'Escola Ponent han anat aquest dilluns al Mercat de la Independència a fer una compra tradicional d'aquesta estació. Els nens han anat per les parades del mercat buscant els ingredients necessaris per fer panellets com farina, moniatos o patates. L'activitat va des de la preparació de la recepta fins a l'elaboració dels panellets per als seus companys d'educació infantil. L'objectiu d'aquesta acció és donar un paper actiu participatiu a la vida real i quotidiana dels nens, des de triar quins productes volen fins l'acte de pagar. Durant el matí, els nens han demanat els ingredients que necessitaven als venedors i han après a gestionar els seus propis diners. Els alumnes han descobert el mercat portant una cistella i un moneder amb els diners necessaris per fer la compra. Per això, prèviament, s'ha realitzat una tasca de preparació a les aules per posar en pràctica tot allò explicat a classe. Es fa un treball també de matemàtiques, es relaciona bastant amb les matemàtiques per tot el tema doncs, de pagar, del canvi i tot el que implica aquesta feina. I amb l'assignatura que relaciona, evidentment, també és amb, no és tant una assignatura, però és amb la part de valors, no? Del valor de comprar al mercat, de la proximitat, dels productes que tenim aquí, del tracte doncs, amb les persones que venen de les parades. L'activitat motiva i anima els nens a participar al món real, adquirint un paper actiu a l'hora de fer la compra o portar el seu propi cistell. La intenció de l'activitat és fer una immersió al món real i viure les tradicions de Catalunya i els hàbits de la vida quotidiana de primera mà. Thank you.
acaben de venir dels Estats Units. Colleen Smith i Octavia Cram han arribat al Club Natació Terrassa per reforçar el primer equip de bàsquet femení. Després de l'ascens a Copa Catalunya la passada temporada, el club ha decidit apostar per l'esport de competició amb la incorporació d'aquestes dues nord-americanes. L'objectiu és consolidar la categoria. Smith i Cram, de 22 i 23 anys, provenen de la Universitat d'Illinois, on acaben de finalitzar els seus estudis. Amb 1,78 i 1,80 d'alçada, ocuparan posicions de l'epivot i pivot. Tant l'Octavia com la Colleen ens aportaran una mica un salt de qualitat en aspectes que nosaltres podíem no tenir, com la presència física, el rebot, defensa i coses que a nosaltres ens faltava, i una mica de anotació en el joc interior. No? Colleen Smith és una jugadora atlètica i hàbil amb la pilota. Va bé el rebot i defensa amb intensitat. Octavia Cram és forta i amb pes. Tot i moure's a prop de l'anella, té bona mà des dels 4 metres i una bona capacitat anotadora. Totes dues hi veuen una bona oportunitat en aquesta nova etapa i una experiència tan esportiva com lingüística. Estic aquí per ajudar a guanyar i ajudar a fer el que necessitin de mi. Simplement donar el que pugui a l'equip i progressar amb ell i donar-los el que necessitin de mi per guanyar. A banda de reforçar l'equip, la incorporació de les dues noies al sènior femení ha de repercutir també en la resta de categories. A més, la Colleen i l'Octavia col·laboraran amb la formació de jugadores de la base i amb l'aprenentatge de l'anglès en la mateixa secció, practicant la conversa. El primer repte que hauran d'afrontar les dues jugadores, que porten des del maig sense competir, serà el proper diumenge, en el derbi que se celebrarà contra la JET. El Club Deportiu Terrassa ha inaugurat aquest dimecres els nous camps d'hoquei herba. Es tracta de l'1 i el 2, que havien superat la vida útil de les seves superfícies. La gespa del camp 1 tenia 14 anys i la del 2, 30, sent el camp d'Espanya més antic encara en actiu. El camp 1 s'ha posat una gespa d'última generació i la instal·lació de canons d'aigua. El camp 2 s'ha aprofitat per fer obra civil i canviar tota la superfície amb una gespa procedent del Bloemendal holandès, que només tenia 4 anys. A més, s'ha col·locat un nou sistema de reg. Les noves generacions puguin jugar amb les instal·lacions que es mereixen i això suposarà doncs, que cada vegada siguem més competitius i juguem millor. A més dels camps d'hoquei, també s'ha inaugurat una nova pista de tennis. Els Minyons de Terrassa representaran la cultura catalana en la fira professional de turisme més important d'Àsia, la ITB, que tindrà lloc del 19 al 21 d'octubre. Ho farà en el marc d'una setmana catalana que ha preparat la Generalitat amb l'objectiu d'atraure turistes de l'àrea de l'Àsia i el Pacífic. La Colla Malva portarà fins a Singapur 230 castellers i realitzarà 5 actuacions i 2 tallers a dues escoles per transmetre els valors implícits en els castells, com l'esforç, el treball en equip i la constància. També serà una gran oportunitat per Terrassa. Mai la nostra ciutat haurà tingut una repercussió global tan gran. Mirava història, mirem una miqueta enrere, dic, home, serà important i per nosaltres és un gran honor. És Àsia el lloc on ara està portant més turistes arreu del món i nosaltres volem que arribin aquí. Cada any, Catalunya rebrà aquest any 18 milions de turistes estrangers. D'aquests, 1,5 milió vindran d'aquelles zones. Molta gent entrarà a Terrassa per la porta de Barcelona, molta gent entrarà a Terrassa des d'Àsia per la porta dels Minyons, per la porta terrassenca dels Minyons. El president dels Minyons, Espoc, ha dit que fa més d'un any que preparen aquesta sortida i que han hagut de treballar força per obtenir els permisos necessaris per actuar. A Singapur, les concentracions de gent són molt controlades i també el contacte físic als llocs públics. No ha detallat, però, quins castells aixecaran. Serà el primer cop que es vegin en aquest país asiàtic construccions castelleres declarades Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. El viatge dels Minyons té el suport de la Diputació de Barcelona i també de l'Ajuntament de Terrassa.